A Menorca, amb la recuperació de les visites presencials, es reorganitzaran les consultes mèdiques als centres de salut. Quan un pacient sol·liciti una cita, a més de triar entre visita presencial o telefònica, podrà escollir entre diferents departaments. Si es tracta només d'una renovació d'una recepta d'un medicament, ho podrà fer mitjançant un administratiu. I si es tracta d'una cura, se'l derivarà a un infermer. D'aquesta manera, es pretén reduir la pressió assistencial a les consultes dels metges de família, que el 2020 es va incrementar un 5% respecte de l'any anterior. Es van visitar 16.411 més visites a l'any 2020 que l'any 2019, en plena pandèmia. Vale? Això que ha suposat, bueno, una de les raons que ha passat, quin ha estat? Pues, que quan un pacient telefonava, pues, evident, aquell pacient se'l tenia que atendre presencialment. No? Clar, això és visitar el pacient dues vegades. El 85% de les cites d'atenció primària de Menorca es tramiten mitjançant el taulell. En el seu lloc es recomana emprar el Centre d'Atenció Telefònica General, el 902 079 079, o bé el portal del pacient o l'aplicació mòbil per no saturar les línies dels centres de salut que han d'emprar els metges per a les seves consultes telefòniques. La sol·licitud via pàgina web o aplicació no estarà operativa fins dia 24 de maig.